Bon dia a tothom. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta inauguració del segon congrés del món de la Masia, una mirada de futur del territori rural català. Em complau que ens acompanyi la consellera d'Agricultura i tot el demés, aquest títol llarguíssim que té el teu departament, i que indica fins a quin punt esteu implicats en, no només amb el món agrari, sinó amb el medi ambient, amb l'alimentació, etc. En certa manera, és perfectament pertinent que estiguis avui aquí, perquè la Masia és un compendi, la Masia Catalana és un compendi d'aquest món de natura, d'explotació racional de la natura per obtenir els aliments que necessitem. El món ha canviat molt, però hi ha coses que no canvien. La necessitat de que tinguem un ingrés proporcionat, adequat, de sucres, de greixos, de proteïna, i això ens ho dona el camp i, naturalment, els que hi treballen i els que, amb mètodes que són molt diferents ara de quan eren, per exemple, aquestes imatges que s'ha pogut veure a baix de les masies de començaments del segle passat, de fa un segle, amb metodologies molt diferents, però en el fons el que s'obté és exactament el mateix. I no és només la producció d'aliments, sinó la cura de l'entorn i el fet de crear patrimoni, no només patrimoni immaterial, podríem dir, sinó patrimoni material. Les mateixes masies en són un bon exemple. El programa d'aquesta jornada és molt intens. Entenc que són diferents aspectes que es podran abordar i, com fa molt sovint, hi ha hagut una implicació notable d'una de les nostres societats filials més actives, que és la Institució Catalana d'Estudis Agraris, que ens acompanya també el seu president, a qui felicito perquè doncs, aquest és el segon congrés i ja tenim l'experiència del primer, que acaba de sortir publicat el volum d'actes, i segurament hi haurà un tercer. No ens acabarem l'entorn de la Masia Catalana avui, sobretot perquè aquest futur del títol, futur del territori rural català, aquest futur el tenim a sobre i està canviant molt ràpidament. Res més, qui han de parlar són el president de la institució, a qui dono la paraula, i després l'honorable consellera. Endavant. President, honorable consellera, director general, directora general, delegat territorial, no? Tenim la presidenta del Col·legi d'Enginyers Tècnics Agrícoles i Forestals, la presidenta d'Agrònoms, la directora de l'escola, algun alcalde. Bueno, senyors i senyors, tots benvinguts a aquesta nova edició del Congrés, el segon Congrés sobre la Masia Catalana. Fa 4 anys vam fer el primer. I amb aquell congrés, ja des de... vam fer el primer, que vam intentar donar una visió molt interdisciplinària i des de diverses sensibilitats per veure quin era l'estat de la qüestió, sobre fer un mapa sobre el que era la Masia Catalana. Ja en aquell primer congrés va començar a sortir un fil conductor que era parlar de la Masia. La Masia havia sigut l'element central, l'element que va definir un territori, l'element que va ajudar a constituir, que va colonitzar, etc, etc. En aquests moments posar el focus no sobre la Masia entenent com l'entitat productiva, sinó sobre el mateix territori. Sobre el mateix territori, el qual volia dir també un canvi d'enfocament, un canvi de polítiques, un canvi de visions. I aquest fil conductor és el que hem anat seguint de cara amb aquest segon congrés que ara tenen vostès aquí present. Aquest segon congrés constarà de 3 dies, cada dia amb un objectiu definit. El primer dia intentem parlar sobre condicionants que té la nostra societat, però que els aproparem en el territori. Hem agafat 3 condicionants, que són canvi climàtic, que és evolució demogràfica, i que és els nous reptes tecnològics. El segon dia parlarem ja més de temes d'actualitat, de com avui en dia intervencions que hi ha hagut, models d'intervenció en el tema de la masia, en el tema constructiu, normatives urbanístiques, criteris per catalogació de masies, també des de diversos punts de vista.
per passar el tercer dia ja amb una visió més de futur, agafant com a fil conductor el llibre que ha editat recentment la Generalitat, Catalunya Futur Verd, fruit d'una sèrie de reunions d'experts i d'entitats socials que es van fer durant 2 anys des del Departament de Territori i Sostenibilitat. Aquest és el programa que tenim i que hem pogut portar a terme. Jo voldria, ja només per acabar, esmentar a la nostra coordinadora de Perifer, Assumpta Serna, l'equip que ha anat reunint, l'equip que la majoria és persones alienes a l'Institut, però que des del món professional, des del món acadèmic, s'han volgut implicar perquè aquest congrés pogués tirar endavant, a les entitats municipalistes, tant l'Associació Catalana, la Federació, com l'Associació de Petits Municipis, que han volgut també participar en aquest congrés precisament per aquesta visió territorial que té. Lògicament, els 3 departaments de la Generalitat que estan avui aquí presents, Territori, Cultura i, evidentment, Agricultura, que és el que s'ha implicat més directament, igual que la Diputació de Barcelona. I també, finalment, ja només per acabar, donar les gràcies a la Fundació Carulla perquè també recolza aquest congrés i l'últim dia, el dissabte, farem una extensió per aquells tots vostès que vulguin al seu museu de l'Espluga de Francolí i al Col·legi d'Enginyers, d'Aparelladors i al Centre Excursionista de Catalunya per les fotografies que ens han cedit per poder il·lustrar avui el tema de la masia. Espero que tots vostès gaudeixin d'aquest congrés i surtin amb les ganes de començar a preparar el tercer. Moltes gràcies. Davant, consellera. Sí. Bé, doncs, molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, presidents. No passa cada dia això d'estar a la dreta i a l'esquerra, tenir 2 presidents, és a dir, que un honor, com de la mateixa manera també és un honor ser aquí a l'Acadèmia Catalana de les Ciències i de les Humanitats, en aquest institut, que sempre és un plaer, doncs, posar-hi els peus, entrar-hi, respirar i acompanyar-vos. Si és, en aquest cas, per l'obertura d'aquest segon congrés de Masia i Territori, doncs, evidentment, pel que ens ocupa Agricultura, i aprofito per saludar el director general Desenvolupament Rural, també ens acompanya el director general de Patrimoni, el director de Serveis, una salutació afectuosa a totes i a tots els que heu fet possible sobretot aquest congrés, perquè fer un congrés, preparar un congrés de 3 dies i amb uns horaris, m'explicava el president fa una estona, tan intensos, de fet em fa pensar, vull pensar i de fet estic convençuda que no és fàcil. Doncs felicitar-vos perquè després de tot plegat se'n trauran grans conclusions que suposo que acabaran també plasmades en un llibre com el que m'heu fet present d'aquell primer congrés, és a dir, que vagi per endavant aquesta enhorabona. Un dels millors arquitectes modernistes del nostre país, però que a banda d'un gran arquitecte va ser moltes altres coses, matemàtic, polític, historiador i president de la Mancomunitat, Puig i Cadafalch, deia: les masies catalanes, més que obra de l'arquitecte, serien obra de la naturalesa. La pagesia creix com una flor del nostre paisatge, feta de la pedra i de les seves muntanyes i alhora també del fang de les seves valls. Jo crec que avui i que aquest congrés el que fa és recrear, i que tots plegats recreem avui, aquest mateix esperit, aquest esperit, si em permeteu, de la llar de foc, aquest esperit en un ambient i en un context, òbviament, avui diferent, però al voltant justament d'aquesta imatge de la llar de foc, perquè era justament al voltant del foc on sorgien els moments, o molts dels moments, de comunicació familiar més importants del dia, i bàsicament sortien d'aquest context moments que s'han mantingut i que han transmès, i val a dir-ho, història oral, que han transmès també cultura i tradició del nostre país. I tot això passava en el si d'una masia. Per mi, parlar de masies és parlar, si em permeteu també, de la Serra del Boix, que hi tinc molts bons records, és parlar del guitar, que hi he pujat moltes vegades caminant,
de Can Cauvell, del Mas Aliguer, són de fet insignes i històriques masies de la meva vila, de Ripoll, no? Hereves, evidentment, del món rural que ha fet bategar el meu poble, la meva comarca i alhora també que ha fet bategar, igual que la resta de masies, doncs, aquest país. Les masies, el territori, el món rural, representem el 10% de la població, però nosaltres som el 90% del territori. I és per aquest motiu que quan el departament, que tinc l'honor de ser-ne la titular en aquests moments, el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, parla de país, ho fa integrant la globalitat de les nostres comarques i dels nostres pobles. Les anomenades polítiques de país, que en parlem tant, que se'n parla tant, ho són si el nostre territori hi és contemplat. Si no hi és contemplat, no són polítiques de país. I el departament que encapçalo té la capacitat de parlar de país amb el coneixement absolut de la realitat del territori, a través, òbviament, de la seva implantació territorial, que és molta, a través de la interacció amb tots i cadascun dels agents que treballen a la terra, que viuen al mar o que cuiden els nostres boscos. En definitiva, silvicultors, agricultors, ramaders, pescadors són pilars fonamentals del nostre país. El món rural pot tenir l'actuació al darrere del Departament d'Agricultura. És evident, la pot tenir i la té, però ens hi cal la implicació de tot el govern, perquè podem tenir una política agrícola, podem tenir una gran política ramadera, podem tenir una gran política silvícola, ambiciosa, tot el que vulgueu, però si això no s'acompanya d'una planificació i alhora també d'un desenvolupament rural, de serveis, de connexió, de xarxa de carreteres, d'escoles, aleshores anirem coixos, aleshores és evident que estarem coixejant. En aquest sentit, el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca fa diverses coses. Aquest departament, president, jo sempre aprofito d'explicar-ho quan som a la capital, malgrat que avui segurament ens acompanya gent d'arreu, però és el departament que ha de procurar, entre moltes altres coses, fer que els nostres pagesos, els nostres ramaders, els nostres pescadors, els nostres aqüicultors, els nostres apicultors, els nostres silvicultors, visquin dignament de la feina que han escollit fer. Això en primera instància, però també som els que hem de garantir que la nostra societat a curt i a mitjà termini i a llarg, òbviament, també tingui i li podrem garantir una alimentació sana, segura i de qualitat. I alhora també som aquells que hem de treballar per cohesionar el territori i perquè el territori o la nostra gent al territori tingui oportunitats, perquè quan hi ha oportunitats hi ha dinamisme, i si hi ha dinamisme allò batega, les comarques, els pobles. Si no, tot això s'acabarà. Som els de la cohesió territorial, però això no podem fer-ho sols com a departament, sinó que és imprescindible la implicació de tot el govern, en definitiva de tot el país. I quan som, repeteixo, quan sóc a la capital, intento sempre explicar i em sembla que ens va molt bé parlar d'aliments, perquè és una manera que de seguida tothom es sent més interpel·lat, de dir, escolteu, és que aquell ciutadà que viu a Nou Barris, aquell ciutadà que viu, és igual, a Horta, aquell ciutadà que viu en definitiva a Barcelona, a Cornellà, a Sant Joan d'Espí, ha de saber, ha de tenir claríssim que entre ell i aquell filet de vedella hi ha un ramader. I aquest ramader s'ha de cuidar, perquè ell ha cuidat per tenir aquell fantàstic filet de vedella. Això que sembla una absurditat no ho és gens, perquè si nosaltres no cuidem de la mateixa manera que algú va cuidar el patrimoni de les nostres masies, no som capaços de cuidar els nostres ramaders, els nostres pagesos, tota aquella gent que ha fet bategar tot aquest món fantàstic, doncs aquest món fantàstic algun dia desapareixerà. Des del departament fem moltes polítiques en favor de tot això que us dic, que ara no us explicaré perquè ni és el fòrum i també segurament us avorriria, però hem aprovat una llei al Parlament, que sí que avui només explicar-vos la de passada, que en aquests moments està en tràmit parlamentari, que és una llei bàsica per mobilitzar, per fer bategar les nostres terres, i en definitiva si fem bategar les nostres terres, fem bategar el nostre territori, que és la llei dels espais agraris, que ha tornat a entrar al Parlament perquè sigui aprovada en breu, va ser parada. Ja, de fet, ja va entrar al Parlament amb la meva antecessora, la consellera
Serret, avui patint un exili forçós, com bé saben, i que pel 155 va quedar aturada, però en tot cas aquesta llei ens ha de servir com a motor, bàsicament motor de mobilització de les nostres terres agrícoles i forestals i fomentar també la participació i una cosa molt important, el relleu generacional. Gent que també pugui continuar visquent en aquestes masies. Per desenvolupar amb èxit tot això, doncs és imprescindible aconseguir canviar el marc mental de molts i de moltes. El territori és una font d'oportunitats, el conjunt de la societat però s'ho ha de creure, que el territori batega i que perquè bategui vol dir que hi ha d'haver activitat, hi ha d'haver oportunitats, repeteixo, hi ha d'haver dinamisme. No hi ha ruralitat sense col·laboració del govern amb el món local. Reconèixer el mèrit que teniu ciutadans i que tenen ciutadans, treballadors, càrrecs electes i residents del territori rural i que avui, per exemple, alguns de vosaltres sou aquí, és imprescindible. De fet, la gent que viu al territori, la gent que viu a comarques, en els micropobles, que abans ens parlava el president i que també hi haurà avui l'Associació de Micropobles de Catalunya, que són pobles amb menys de 500 habitants, amb menys de 500 habitants, que n'hi ha un munt, doncs aquests són els primers que estan fixats al territori, aquests són els que han apostat per viure al territori, aquests són els que fa que aquest país sigui plural i aquests són els que hi hem de tenir presents i hem d'ajudar sempre que puguem. No hi ha, però, territori viu sense, i això val a dir-ho, i avui em sembla que també es parlarà, o avui o demà passat, en aquest macrocongrés, de la dona. Jo crec que parlar de masia vol dir també parlar de dona, perquè és la dona realment qui fa viable encara avui el món rural, però que ha fet viable el món rural durant dècades. La dona que ha estat sempre, malauradament, invisibilitzada i que no només ajudava les tasques en el seu marit, les tasques agrícoles i ramaderes o les que fossin, sinó que a més es cuidava dels seus descendents, però també dels seus ascendents, que normalment vivien a la mateixa casa, a més feia el dinar, feia doble jornada, triple, quadriple. Doncs la dona també ha de ser present quan es parla de món rural, no? I sobretot el seu lloc dins d'aquest món, no? que repeteixo, ha estat invisibilitzat, no només socialment, sinó també políticament i malauradament també legislativament, que això també és molt important. Però vaja, avui hi poseu l'accent i això està molt bé. Deixeu-me dir, ja que parlem de dones, que des del govern fa dues setmanetes vàrem aprovar la creació del Consell Assessor de les Dones del Món Rural i de les Dones del Món Marítim. Dos organismes que ens han d'ajudar en l'anàlisi de diferents iniciatives del govern relacionades amb la incorporació de la dimensió de gènere en les seves actuacions i també en incorporar la dona en llocs on es prenguin decisions. Aquí és on rau el gran problema. Les dones sempre hi hem set, però sempre invisibilitzades i el que cal no només és que ara es visibilitzin, sinó que aconseguim que elles, parlo del meu departament ara, però això val per tot, estiguin en els consells rectors de les cooperatives, estiguin a les organitzacions agràries, estiguin en definitiva a la presa de decisions, allà on es prenen decisions. I acabo, potser tenim un país petit, això depèn com es miri, però és evident que tenim molts municipis petits que són també grans municipis. Però aquests dies es torna a demostrar una vegada més, i dic aquests dies perquè repetim i faig moltes jornades i moltes visites amb fòrums, no parlant de masies, però sí parlant d'altres problemàtiques, despoblament, petits municipis, món rural, que en aquests petits municipis hi ha d'haver grans persones. Hi ha d'haver grans persones. Ciutadans honestos, ciutadans pacífics, en definitiva persones compromeses amb la democràcia i amb els drets fonamentals de la nostra societat. I és veritat, potser som un país petit, però evidentment un país desbordant de dignitat. La mateixa dignitat que ha fet que arribin els nostres dies masies de la magnitud de les que avui encara estan alçades, que són moltes, i la mateixa dignitat que de ben segur ens vehicularà tots a fer un país amb una justícia social com mereixem i segurament políticament lliure. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, consellera, i que tinguin una bona triple jornada entorn de la màgia catalana. Jo em sento molt, molt vinculada amb el tema de la dona. Per tant, quan ella ha dit que es parlaria del tema de la dona un dia d'aquests, no, en parlarem avui. En parlarem avui, perquè avui comencem pel tema aquest, el despoblament, i qui és que ha de donar continuïtat a aquest territori, etc. Bé, jo soc l'Assumpta Serra, que soc la coordinadora del Congrés, i us explicaré una mica com funcionarà el Congrés i una mica per què hem fet aquest Congrés. Primer de tot, sí que explicarem com funcionarà, perquè tal com heu vist, l'objectiu nostre del Congrés és tenir una visió global del que està passant. Diem la masia, però podem dir el món rural. El nom de masia li hem posat perquè a tots ens crea un... És un lloc emblemàtic, no?, els catalans a masia, però el que volem és parlar de tot el territori. Vull dir, per tant, per això hem dit que també tindrem els micropobles i ara, aquesta vegada, tindrem una taula rodona que a mi, penso que a tots ens interessarà molt, que justament serà sobre aquest tema, amb les entitats municipalistes, que aquesta vegada hem aconseguit incorporar-les i, per tant, ens felicitem de poder comptar amb elles, a part dels micropobles, a part de la Diputació. Bé, no em faré llarga perquè ja ho teniu aquí. I tots els logos que hi ha aquí, que com veureu són molts, doncs tots són entitats que han participat en l'organització del Congrés. Llavors, donant aquesta visió àmplia que diem, no?, perquè entenem, no sé si en Pierre Vilar, que jo soc historiadora, doncs ell tenia el de la història total, i jo crec, vaja, per això el seguim. És a dir, que tot s'implica, que tot es relaciona, que una cosa afecta l'altra, i per això busquem tots els temes. Com ho hem fet, això? I això és una de les coses que us volia explicar. És a dir, com organitzem, com fem aquest congrés? Primerament, formem un equip, que som l'equip organitzador, que som totalment interdisciplinaris. És a dir, hi ha antropòlegs, hi ha geògrafs, hi ha arquitectes, hi ha historiadors, i tot volgut. És a dir, volem que sigui economistes, volem que sigui així, perquè cadascú té una visió sobre aquell tema. I, per tant, aporta. Ens reunim tots quan decidim que el farem i cadascú diu quin és el tema o els temes que ara són capdals sobre aquest, sobre la masia, etc., o sobre el món rural, i fem la proposta. Amb aquesta proposta s'envia perquè la gent s'inscrigui i presenti comunicacions, resums. I llavors, a partir dels resums que s'han enviat, hem organitzat el Congrés. Per tant, això ho dic perquè veieu que això és del territori. És a dir, no som nosaltres que proposem, sou vosaltres que ens dieu això és el que a nosaltres ens interessa que es parli, això és el que a nosaltres ens preocupa, nosaltres volem, a partir d'aquí, doncs busquem experts per un cantó, busquem l'administració, hem buscat de tot, és a dir, tenim universitats, tenim sindicats, tenim entitats del territori, tenim la Diputació, qui no hi és perquè no vol. Perquè tant he buscat jo, com dic, sindicats, com els de Sant Isidre, que ara no sé com es diuen. I si no hi són, és perquè no volen. Vull dir, els hi he insistit molt. Vull dir, aquí volem ser-hi tots. I que tots decidim i parlem sobre un tema que, a més, com s'ha començat a dir, i potser tots ja ho sabem, està canviant molt. És a dir, tenim una societat que està canviant cap a la ciutat, això no és nou, perquè sabem que fa molt temps que es va començar amb tota la industrialització, però ara és diferent. Ara la gent ve a la ciutat perquè creu que aquí trobarà tot el que necessita. I no és aquí, és a nivell mundial que està passant això. I la ciutat sembla que amb el temps, no ho veurem pas nosaltres, pot acabar sent el centre de govern, podríem dir, no? Que no serà una ciutat, sinó serà la ciutat i tot el territori. Però clar, no podem deixar el territori sense ningú. I per tant hem de fer costat, hem d'ajudar, hem de ser amb la gent del territori. I aquest és el nostre interès, d'acord? Molt bé, aquest he dit quin és el nostre plantejament. Com hem dit, com que hi ha tants temes, el primer vàrem fer paral·leles. Encara hi ha gent que ens diu, per què no feu paral·leles? És que si nosaltres tenim la idea que és tot que s'interrelaciona, com vam fer l'altra vegada, si fas paral·leles, la gent ha de triar, o aquesta o aquella. Per tant, una se la perd. Per tant, hem intentat, i per això és tan dens, i és per això que, a part, vull dir, donem veu a tothom que es presenta, és a dir, no fem una selecció. Sí que al principi, si és que no és això que es fa, no? Si és que no està ben fet, no? Però no per contingut.
I, per tant, ho tenim molt just, de manera que jo demanaria que les persones que teniu 10 minuts, quan si sabeu el següent, que espero que la persona que farà doncs, la presentació tingui, o tingueu aquí la llistat, doncs la persona següent estigui aquí, per tal que evitem perdre temps per anar pujant. D'acord? I l'última cosa que us volia dir és que el dissabte tenim una sortida, que és la sortida del Congrés, que de fet en fem unes quantes de sortides normalment al llarg de l'any, i com les fem en el mateix sentit, anar a visitar doncs, una masia, un lloc de patrimoni, etc., que al mateix temps doncs, ens ensenyen com viuen, quin tipus d'economia, quines alternatives, etc., etc., d'acord? I aquesta vegada anem al Museu de la Vida Privada, que pertany a la Fundació Carulla, que com veieu és una de les patrocinadores. Llavors, us hauríeu d'inscriure. Van dir que envien, ja ho buscaré si ho han enviat ja, uns fulletons on hi haurà el lloc on podeu inscriure's. Si això s'ha de fer per internet i tinguéssiu problemes, aquí al costat tenim unes noies molt trempades, vull dir, no les coneixíem, però ens estan deixant molt i molt bé, i prendran nota, d'acord? Aquesta sortida es fa a través de cotxes, havíem estat plantejant de fer autocars, però esclar, autocar què vol dir? Gent que ve de fora doncs, ha de venir a Barcelona, o gent d'aquí fins allà, com ho fem, perquè parem l'autocar perquè parin, o sigui que finalment s'ha decidit que ets la que esperàvem, en Benú, sí? Perfecte, home, doncs me n'alegro moltíssim perquè hi som tots. Et trobàvem a faltar, no. Molt bé, em sembla doncs que a nivell sabeu que fem un esmorzar, cada dia el farem a baix. L'esmorzar no és només perquè ens atipem, sobretot és perquè ens coneguem. Perquè hi hagi un intercanvi, que ens puguem donar adreces, telèfons, etc. N'hi haurà al dematí i a la tarda també, perquè com que tot és tan dens, doncs fem una mica de mitja part, podríem dir. No sé si em deixo res, si no ja ho anirem dient, d'acord? Ara dono veu a les entitats municipalistes, no sé quin ordre fem. Comences tu? Molt bé, vale, doncs em sap greu perquè ho tinc de llegir qui ets, no et coneixia fins ara. És l'Amador Marquès, és alcalde de Bussols. Hem aconseguit que vingui gent de Lleida, de l'Empordà i de les Terres de l'Ebre. Vull dir, i som tots aquí, tots els que volen. Ja ho he dit, sí. Molt bé. I és de la Federació de Municipis de Catalunya. Molt bé. Gràcies, Assumpta, per l'esforç, per convidar-nos a la Federació de Municipis, efectivament hi som. Volem contribuir a aquest congrés, que és el segon congrés del món de la masia, amb un títol escaient, que és una mirada de futur al territori rural català. Tan necessari aquest congrés per l'aprofundiment del coneixement integral del territori que compartim. Per tant, en nom de la Federació de Municipis de Catalunya, volem reconèixer la contribució de trobades com aquesta, perquè serveixen també per posar en valor la tasca ingent dels ajuntaments, dels ens locals arreu, especialment dels més petits i amb pocs recursos, fent de tot i per a tothom. Tanmateix, i a mode introductori, creiem que abans caldria aclarir o intentar-ho què entenem per territori i per rural. Dos conceptes que donem per sabuts i per conclosos, però que al nostre parer a vegades no són tan evidents. I a vegades, certament, hom confon territori per gent o per una part de la gent que viu en un determinat lloc. Això el territori no ho admetrà, diuen els polítics de ciutat, quan es refereixen al rere país, un altre concepte problemàtic, per cert. I en el cas català es parla sovint del territori en oposició a l'espai urbà i fins i tot el territori adquireix una dimensió patriòtica i sentimental, reserva no només ambiental sinó també espiritual, el territori com a pot de les essències. En un altre extrem, el territori esdevé una massa informe i uniforme
indiferenciada com a mer recipient de l'activitat humana, com a escenari de l'esdevenidor industrial, turístic, urbanístic i social. El territori com a espai homogeneïtzador. Tot és territori i, per tant, tot el que hi ha és susceptible de ser explotat i sotmès a valor d'ús i de canvi i d'intercanvi. El territori, per tant, creiem que és problemàtic com a concepte, però també és cert que no ho és més que el ja estès del món rural, com si de mons n'hi haguessin més d'un. I el món, per definició, és un, i ara no ens en podem entretenir, però crec que no és el fòrum sobre aquest terme ja de caire metafísic. I si afegim el terme rural, el nus s'embolica més fort. Rural com a sinònim de poble, de grans espais amb poca gent, d'espai agrari o simplement d'espai oposat a allò que identifiquem com a urbà. Com si els pobles no fossin assentaments urbans, amb els serveis bàsics d'urbanització que fan possible la vida en comunitat. Territori i rural no són, per tant, termes tan evidents com voldríem pensar, perquè responen a realitats vives i dinàmiques que ajuden a orientar la configuració del nostre imaginari col·lectiu. Ara bé, si podem detectar una creixent urbanització d'espais concrets, i la coordinadora en feia esment, d'allò que anomenem territori, i anant al concret, segons dades de l'Observatori del Món Rural, la gran concentració de la població catalana es produeix a l'entorn de la regió metropolitana de Barcelona, com vostès saben, amb gairebé 5 milions d'habitants, que representen les dues terceres parts de la població de Catalunya. També hi ha una concentració poblacional a tota la línia costanera i a l'entorn dels principals eixos de comunicació. D'altra banda, dels 947 municipis catalans, més del 60% no arriben als 2.000 habitants. A la demarcació de Lleida, per exemple, d'on vinc, el 70% dels municipis tenen menys de 1.000 habitants. I ja no entrem al conjunt d'Espanya, per exemple, el 40% del territori està format per municipis de menys de 1.000 habitants. I davant d'aquesta concentració, que obligarà certament a redefinir les ciutats, hi ha un espai que perd població, en què l'envelliment és més important, més acusat, en què generen menys empreses i la dinamització socioeconòmica perd força, en què tanmateix l'atur es manté més baix, i una valoració notable de serveis com la salut i una negativa en d'altres àmbits com el transport públic i la disponibilitat de fibra òptica. Trets comuns que comparteix aquest espai anomenat rural, però que és tan divers entre ell, tan heterogeni. Tantes diferències hi pot haver entre les comarques pirinenques, les planes i les Terres de l'Ebre, per exemple. I després hi ha l'altre factor, el despoblament rural, de què ara, sortosament, se'n parla sovint, amb una estratègia fins i tot estatal per combatre-la i polítiques actives impulsades des d'un comissionat, benvingut sigui, que té el seu revers en aquesta creixent urbanització i que fa palesa l'escletxa entre dos àmbits que tanmateix es necessiten mútuament. Aquest despoblament ens obliga també a tenir una altra perspectiva, perquè no és el mateix viure a 50 quilòmetres de Barcelona que a 350. El factor aïllament, per tant, també caldrà tenir-lo present per definir aquest territori rural, perquè podem trobar territoris més o menys dinàmics com el meu, la Vall d'Aran, amb les seves mancances de poca diversificació econòmica, alta estacionalització, però amb una clara tendència a l'aïllament, amb comunicacions cada cop
més envellides i obsoletes. I això ens obliga a pensar el territori, per tant, des d'una visió integral, interdisciplinar, com feia esment la consellera, que només els ajuntaments no podrem assumir sota principis de redistribució dels recursos, de foment de la igualtat d'oportunitats, es visqui on es visqui, de garantia de l'accés a serveis bàsics i a drets fonamentals que configuren una societat democràtica. Potser ens obligarà, per tant, a dotar-nos d'una estratègia nacional pròpia per a la cohesió social i, per tant, que inclou la cohesió territorial. I vaig acabant. Un país just i pròsper, per tant, i sostenible mediambientalment, manté vius els seus pobles i els apropa i equilibra també els pols econòmics. Per tant, en conclusió, i llançant aquest repte al Congrés, creiem que un dels reptes importants que haurà d'afrontar la nostra societat serà el de crear valor davant la creixent urbanització. I potser el valor serà cosa de l'àmbit rural, és a dir, d'aquell espai que ha adquirit rellevància, perquè una cosa és, com deia al principi, el territori homogeni, uniforme i escèptic, i una altra ben distinta n'és el lloc, és a dir, l'espai que ha adquirit rellevància, arrelament, significació, història, costum i fenomen. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Si bé hauria donat el mateix temps a cadascú, em sembla que ell ha agafat una part important del temps i ha dit moltes coses. Per tant, si t'has de repetir, li dius el mateix que ha dit ell i tires endavant. Anar per feina. Jo primer em presento perquè no sóc en Carles Banús, com deien en el programa, que és el responsable del grup de petits municipis de l'Associació Catalana de Municipis. Jo sóc en David Saldoni, sóc el president de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i alcalde de Sallent, al Bages, i per tant doncs, content d'avui poder estar en aquesta obertura d'aquest congrés. Bé, crec que és molt destacable el fet de la masia, del territori, dels petits municipis, del tema del sòl no urbanitzable, de tants usos del territori, estiguin al centre del debat. Que s'organitzin congressos com aquest, crec que és molt important que tinguem aquesta segona edició i que aquests dies ho estem sentint a molts llocs. Per tant, és molt important que puguem parlar d'això i que siguem coses de reflexionar-hi per poder fer grans propostes per poder-ho transformar. Perquè veiem també doncs, que està en el centre del debat i avui en dia que estem en un moment en el qual es parla molt d'objectius de desenvolupament sostenible, de les agendes urbanes, del 2030, estem parlant de reptes dels propers 10 anys que els hem de saber afrontar des de la diversitat territorial. Per tant, des de l'Associació Catalana de Municipis hem intentat treballar per incidir en que l'agenda urbana de Catalunya tingui en compte també aquesta realitat territorial que té el nostre país. Perquè si realment volem afrontar anys futurs d'èxit, ho hem de saber fer combinant perfectament el que són les àrees urbanes però també amb les àrees més rurals, amb el què podem fer i com podem treballar en les àrees urbanes i en els polígons industrials, però també com podem treballar en l'àmbit rural. I per tant, aquesta és una de les feines que ens hem de plantejar i estic convençut perquè amb aquest programa tan dens que teniu aquests dies, podreu tocar molts d'aquests aspectes i tindrem ganes de poder llegir les conclusions a les quals puguem arribar. Perquè hem de voler que les nostres comarques, els nostres pobles, els nostres territoris no siguin només pensats perquè hi haguin determinats restaurants, perquè hi haguin cases rurals, perquè hi haguin granges d'escola, que també hi ha de poder haver-hi tot això, sinó que hem de pensar que com a futur quines activitats també volem desenvolupar en el territori. Què podem fer i com necessitem que sigui els àmbits de les nostres comarques, les masies, els sòls no urbanitzables, per poder també afrontar determinades activitats que avui probablement no estan contemplades en el quefer de cada dia. I per en aquest motiu estem doncs, treballant tots conjuntament per poder-ho transformar i per poder incidir. Ara tenim sobre la taula la llei d'espais agraris, la llei de territori, tenim aquests àmbits legislatius que hi hem de saber influenciar. Però en parlareu, no? Si per això dic, l'únic que hem de fer és intentar que aquests treballs que fem hem de generar-hi esperança i hem de generar visió de futur.
perquè la llei de territori canviarà la manera d'actuar des dels nostres municipis, dels ajuntaments ens canviaran bastant les coses. Per tant, és important que puguem incidir-hi. Nosaltres ens hem ficat com a repte que no s'aprovi una llei de territori sense el consens, en aquest cas, del món local. Per això mateix estem ara impulsant jornades arreu del territori, a les demarcacions, perquè puguem escoltar, per poder copsar realment les necessitats, per poder-les transformar en idees. Hem de saber escoltar per saber influir, per saber transformar. I aquest és el repte que ens plantegem també des de les entitats municipalistes, de l'Associació Catalana de Municipis, i estic convençut que també és el repte d'aquest congrés. Per tant, moltes gràcies, molta sort i molt bona feina. M'he demanat si em deixava alguna cosa, un segon, perquè sí, m'he deixat que a baix tenim una exposició que l'han fet el Centre Excursionista, bueno, amb el fons de, fotogràfic del Centre, és que no me n'has fet recordar, eh? Del Centre Excursionista, que sabeu que tenen un fons, que segur que les masies que hi ha a baix, moltes ja no estan així, segurament, per desgràcia, però bueno, així les recordem, i el Col·legi d'Aparelladors d'aquí. I això en un cantó, que ara quan baixeu a l'esmorzar els veureu, i a l'altre cantó tenim els pòsters de les persones que han presentat pòsters, que n'hi ha de molt i molt interessants. Per tant, quan esmorzeu, el que sigui, doneu una volta. Ara sí. Ara comencem amb la lliçó inaugural que la presentarà la Lourdes, perquè és qui coneix més bé. La Lourdes és una persona de l'equip, la Lourdes Pladomiu, és economista, és professora de l'UABI. Bon dia a tothom. Quan vàrem decidir qui faria la lliçó, la conferència inaugural, clar, el debat era obert, hi havia moltes possibilitats i al final vàrem triar per una decisió arriscada, però original. I veureu que realment la lliçó és original i com a mínim és original en tres àmbits. El primer per la persona. El Yancy Bayan és de Canadà, és quebecois, ha viscut jo crec que en molts països del món, és un gran viatjant del món, va arribar a Catalunya des d'Àfrica, ni tan sols des de Canadà ni des d'Europa, sinó des d'Àfrica, i el vaig conèixer jo ja fa més de 10 anys en els passadissos de la Universitat Autònoma on feia classe en el Departament d'Empresa. S'ha de dir que es va quedar a Catalunya per qüestions d'amor, que això sí que és important. Però, a més d'això, us he de dir que en aquell moment ell treballava a temes d'emprenedoria i volia iniciar una tesi en aquell moment sobre emprenedoria a Àfrica. I nosaltres, el grup aquest de desenvolupament rural, li vam dir, escolta, i per què no canvies de tema i fas això d'emprenedoria i món rural? És un tema molt important. El futur del món rural està fonamentalment en desenvolupar emprenedors que de veritat tirin endavant el territori. La segona raó, l'originalitat d'aquesta lliçó inaugural, és que sempre que pensem en masia, en territori, pensem en agricultura. Ruralitat i agricultura continuen sent criteris que identifiquem enormement. I la veritat és que el món agrari català, el món rural català, des de fa molt de temps és moltes més coses. I sobretot ha tingut un sector industrial potent, un sector industrial que ara amb la Fundació Món Rural vam tornar a treballar, que s'havia oblidat molt i que s'ha estudiat, i en el qual hi ha un món industrial, però un món industrial que es mou molt. I dintre d'aquests moviments que el món industrial i l'activitat agrària està visquent, hi ha una paraula, aquesta de servitització, que és la que ens explicarà avui el Yancy, que d'alguna manera ens dona idea que inclús els patrons industrials, els que estàvem acostumats, no són ni tan sols els que la realitat es donen. En realitat estem movent-nos cap a una combinació de sectors, allò d'agricultura, indústria, serveis, com mons tancats, no. Estem combinant-los de maneres originals i això serà el que ens ho explicarà. I el tercer element d'originalitat és que ens ho farà en castellà. És una mica excepcional dintre, però es mou més còmodament en castellà i, per tant, autoritzem-li aquesta anomalia dintre del Congrés. Gràcies, Yancy, i tens la paraula. Lourdes, sí, com va dir
Parlaré en castellà, perquè mi versió del català crec que gaire persones van entendre-lo. Entonces, mejor en castellano. Tenemos la presentación ahí. Sanitización territorial, bueno, grandes palabras, pero es un fenómeno que os voy a explicar que surge de investigaciones que hemos hecho yo en grupo europeo de investigadores de la Universidad de Birmingham, de Lisboa, de Veco en Suecia, Vasa en Finlandia, donde hemos analizado los territorios en Europa que son predominantemente manufactureros y que están, bueno, resurgiendo. Hay un renacimiento en las economías manufactureras de estos territorios y queríamos saber un poco el porqué. Y mirando esto, lo que nos hemos encontrado finalmente es lo que está pasando, es lo que hemos llamado la certización territorial. La certización territorial finalmente es lo que hemos observado, es cuando hay una cadena de valor híbrido, un sistema de innovación local de empresas manufactureras o productoras y de servicios que enlazan, que digamos, trabajan bien juntos en el mismo territorio, esto suele generar, ¿vale?, una mejor transición de estas empresas productoras hacia una economía del conocimiento. Ayuda a estas productoras a dar más valor añadido en sus productos, combinando servicios, un fenómeno que se llama la servitización, ¿vale?, y así poder ser más competitivos a nivel de territorio, ¿vale?, en una economía basada en conocimiento. ¿Vale? Esto surge de hace ya décadas que se analiza bastante en el mundo manufacturero, de las grandes empresas manufactureras, lo de la servitización, ¿no? Hasta la Comisión Europea ha observado que, bueno, dar más servicio, más valor añadido a través de servicios de conocimiento es esencial para la competitividad de lo manufacturero hoy en día. ¿Vale? Principalmente es un proceso que se llama servitización. Servitización simplemente innovación basado en productos y servicios. Así podemos imaginar un poco, pues, una empresa como Rolls-Royce, que hace motores por aviones, no vende el motor como producto, por lo que hace cuando vende sus motores a Boeing o a Airbus, etcétera, lo que hace es vender horas de vuelo. Y ofrece el motor con su equipo de mantenimiento, con todo el software operacional para asegurarse que funciona, y si hay cualquier problema, están ahí cambiando los motores, etc. Por eso que cada vez que, maravillosamente, cuando hay un accidente de avión, siempre dice, pues Rolls-Royce son los primeros a ir ahí a analizar las cajas, etc., etc., porque ellos no venden un producto. Lo que venden es el uso. Y más, a través de toda la economía, es un poco lo que se está pasando, ¿vale? Es un fenómeno que se llama servitización. Ahora, esto también, estoy intentando, pasa en todo, perdón, yo tenía un poco de problemas aquí, en todos los sectores, ¿vale? No solo lo manufacturero, sí que a nivel académico se ha analizado mucho en las grandes empresas manufactureras, pero simplemente observando hace ya muchos años que, bueno, la agricultura, si hablamos de cuarta gama, quinta gama, es un tipo de servitización. El agricultor, digamos, tiene que añadir más y más valor a sus productos, añadir más y más personalización en su producto para aumentar el valor y así ser más competitivo. ¿Vale? Entonces, finalmente, aunque certización territorial puede ser una nueva palabra, pero Lourdes sería la primera a decir que esto siempre ha existido. Es simplemente que más y más estamos observando que es un fenómeno que es clave para aumentar la competitividad, el renacimiento de especialmente estas zonas, rural o no rural, con pasado manufacturero o de productores, ¿no? Entonces, esto entra un poco en un cambio de paradigma industrial,
¿no? Muchas veces oímos hablar de, bueno, la economía del siglo XX, donde era muy manufacturero, era las ventajas en costes, la escala era muy importante, economías de escala, las economías de aglomeración era muy importante, era la cantidad, eso daba muchas ventajas a los grandes manufactureros. ¿Vale? Que puede, pero hoy en día, en la economía del conocimiento, en la economía del siglo XXI, lo que importa más y más es el valor añadido, la diferenciación. ¿Vale? Por eso lo llamamos la economía del conocimiento, porque estamos hablando de intentar diferenciar a través de innovación que habitualmente se basa sobre recursos intangibles o recursos humanos, que son el conocimiento que puede tener, que da exclusividad a estas empresas que nos permiten personalizar, ¿vale?, sus productos, ¿vale?, para los, la diferenciación o los requerimientos de los clientes. Entonces, son este cambio de paradigma que hace que hoy en día, pues, uno que puede ser un productor de vino, pues tiene más posibilidad de ir mucho más allá para ganar competitividad, dar más valor añadido, pues uno típico, pues de, bueno, del vino, pues añadimos un poco la restauración, pues tenemos, bueno, el restaurante que va con el vino, es el vino de Montsant, que hemos visitado con alumnos de Lourdes el verano pasado, pues también va un poco más allá. Si queremos añadir servicios al producto, pues ahora hacemos visitas a las bodegas. Pues eso es una servitización. No solo somos un productor de vino, pues ahora somos también ofreciendo un servicio casi turístico que complementa, pues vamos, entonces podemos empezar a hacer catas, no solo catas, pero empezar a dar cursos de enología, de cursos de enología hasta que más y más ahora hay cursos para producir su propio vino y hasta que hay bodegas hoy en día que están ofreciendo la posibilidad a muchas veces los urbanitas a ir a hacer sus propias cosechas y hasta que hay unos con más avanzado que tú puedes ir y seleccionar tu propio cuvée de vino personalizado y van a preparar tu vino específicamente personalizado por el comprador. ¿Vale? Pues todo este proceso es el proceso de servitización que estamos hablando. Es no solo en la economía del conocimiento del siglo XXI, todo el mundo, que sea en la economía rural, los productores agrícola o no agrícola, no solo vender un producto como tal, pero hay que pensar a todo lo que va alrededor de este producto y esto es la servitización. ¿Vale? Y esto entra un poco en los cambios de modelo económico que dominan en el siglo XXI, en la economía del conocimiento. Antes, para los productores, los manufactureros, el modelo económico que era dominante era un modelo económico, un business model de producto. Es que, bueno, yo fabrico un producto, te lo vendo, tú me das dinero. Hoy en día todo está haciendo transición hacia modelos económicos basados en lo que se llama modelos económicos de solución. ¿Eh? Modelos económicos de solución se basan en, uno, el cliente comunica su problema o sus necesidades, el productor adapta, encuentra una solución y después el cliente le da dinero. Entonces, hay tres intercambios. Y esto, pues, no es un modelo económico de producto versus otro, no es blanco-negro. Es una transición, hay una escala. Y una escala entre, bueno, más y más valor añadido a medida que vamos acercándonos al modelo económico de solución, más y más personalización, ¿vale?, menos estandarización, ¿vale? Obviamente, necesitamos más y más proximidad entre las diferentes partes, entre los productores, los clientes, entre que sean clientes industriales o consumidores finales. Esta proximidad hay más y más cuando hablamos de modelos económicos de solución, de co-creación,
donde finalmente los suministradores están un poco trabajando con los clientes en la elaboración de la solución final. Un poco los vinos específicos que estaba hablando antes, que bueno, el cliente tiene que hacer parte de del sistema de producción para finalmente poder personalizar lo máximo posible, ofrecer la máxima valor añadido al cliente. ¿Vale? Y eso finalmente, la servitización es clave para aquella transición entre simplemente vender productos, productos agrícolas, productos manufactureros, a finalmente ofrecer soluciones. ¿Vale? Y esto pues es clave para la regeneración, el renacimiento de territorios, especialmente territorios industriales o territorios con historia manufactureros. Y muchos de estos territorios rurales catalanes tienen pasado manufacturero. Pensamos, bueno, en Bergadá, Ripollès, etc. Y aunque estamos hablando de la agricultura también. ¿Bien? Entonces, aquí os pongo una foto de... Esto es en el Småland, es un distrito industrial que se llama Gnokwe. Terminé mis estudios doctorales en Suecia, en la Universidad de Växjö, que es en Småland, totalmente rural, es a dos pueblos de Almhot, donde empezó IKEA. Entonces, IKEA es una empresa rural. ¿Vale? Y aquel distrito industrial es un distrito que ha sido muy estudiado, que se ha especializado en trabajos de metal, y son todos pequeñas propiedades, pequeños agricultores, granjeros, que en sus pequeñas casas tienen máquinas. Muy pequeños, son emprendedores, pero todos juntos, si vas ahí, casi finca, casa, tiene un, lo que llaman en inglés, un shed atrás, donde hacen poco de trabajo. ¿Y por qué es distrito industrial? Porque ellos han sabido colaborar juntos, aunque son realmente competidores, pero colaboran juntos para bueno, tener clientes tipo Ericsson o tener grandes clientes a veces internacional. ¿Eh? Son pequeños pymes rurales, pero cuando hay necesidades, colaboran juntos. Y cuando yo, al final de estos años 90, hacía mi doctorado, nuestro profesor nos llevaba ahí para analizar este fenómeno, y pues había muchos comentarios entonces, era el principio de toda la crisis de la globalización, que nos decía, bueno, este modelo económico no puede sobrevivir a la globalización, no hay valor añadido a simplemente trabajar detrás de casa el metal, cualquier cosa que ellos pueden hacer en Asia lo pueden hacer muchísimo más barato. Entonces, salimos de ahí un poco con plan negativo. Yo colaboro con la OCDE, soy consultor externo de la OCDE y participé en la evaluación territorial de Suecia en el año 2010-2012 y volvimos a Gnokwe. Y ahí, pues, contrariamente a las expectativas, el distrito industrial era aún más poderoso que era 10 años antes. Y las cosas van bien. Y entrevistando a los productores, dicen, bueno, lo que hemos hecho es, mientras que esos asiáticos, es verdad, pueden hacer lo mismo que nosotros y más barato, lo que nosotros hemos empezado a hacer es muchísimo más personalización. Nosotros, nuestros clientes, saben que nos llaman al viernes por la tarde porque tienen alguna crisis, el lunes por la mañana tienen el cambio, tienen la customización, lo que sea, en sus despachos. Es aquel servicio, esta personalización, esta proximidad que tenemos con nuestros clientes que los asiáticos no pueden hacer. Pero estaban diciendo, pues mira, lo que pasa es que esto es fácil hacer, pero ahora viene todo lo de la digitalización y la transformación digital. Y bueno, estos emprendedores en 2010-2012 estaban diciendo, mira, no vamos a poder realmente sobrevivir la transformación digital. Hemos vuelto en 2018 para hacer el Monitoring Report de la OCDE, digamos, el 5 años después, para ver si habían aplicado las recomendaciones que habían formulado, aún más fuerte que nunca.
preguntando qué ha pasado. Hace tres veces que pasó aquí, tres veces que todo el mundo es muy fatalista y cada vez que vengo las cosas van a mejor. Y finalmente lo que ha pasado es que la generación más joven se fueron del distrito, de la zona rural, para ir a estudiar. Ellos ya saben de tecnología, de digitalización, son ingenieros, etc. Les interesa volver al territorio pues, en buena calidad de vida, pero vivir manufacturero no les interesa mucho. Entonces, lo que han hecho muchos es crear pequeñas empresas especializadas en servicios de alto conocimiento. Son designers, son programadores, etcétera, etcétera. Y la presencia de estos servicios en el territorio ha permitido la generación de manufactureros a asumir aquella transformación digital y finalmente ser competitivo, a hacer una servitización de sus productos manufactureros que a la base tienen muy poco de complicado. Pues añadiendo los servicios que aquellos emprendedores de servicios en el territorio le aportaba, han podido, digamos, sostener su competitividad y ser aún más competitivos que eran antes. De una forma que las empresas asiáticas, digamos, sus principales competidores, cuando van a vender sus productos a Volvo, a Ericsson, a Nokia, etcétera, etcétera, los otros no pueden hacer de la misma forma que él. Y son todos payeses al final. ¿Bien? Entonces, si cogemos un poco de este ejemplo, lo que vemos, lo que es esencial, lo que hemos observado en nuestros análisis, es que la presencia de estos emprendedores de servicios, lo que llamamos en inglés KIBS, Knowledge Intensive Business Services, son empresas que son suministradores de servicios de alto contenido de conocimiento, ¿vale? Son claves para estimular el renacimiento, digamos, la transición de las áreas manufactureras. ¿Vale? Estos KIBS siempre han existido. Hay los KIBS, los P-KIBS, que llamamos los KIBS profesionales, son los veterinarios, los ingenieros, ya están presentes en muchas áreas rurales. Habitualmente estos P-KIBS, su negocio es del hecho que tienen el conocimiento, entonces tienen el monopolio y pues, no son tan dispuestos a compartir los conocimientos. Lo que realmente estimula la transición, la servitización territorial, son los T-KIBS, los KIBS tecnológicas. Son, bueno, la empresa informática, la empresa más bien tecnológica, donde su negocio viene de la comercialización del conocimiento y la transferencia de este conocimiento a sus clientes. Esos son los tipos de KIBS que realmente observamos que son esencial para relanzar lo manufacturero y asumir aquella transición de los territorios. ¿Vale? Entonces, es importante, la literatura, digamos, de la servitización no asume mucho de la externalización de los servicios, pero creemos nosotros que hemos observado que es muy importante, especialmente si hablamos de pymes, si hablamos de un contexto industrial donde no somos grandes empresas manufactureras, porque bueno, los recursos, capacidades que se requiere por ser manufacturero o productor son muchas veces muy diferentes que ser una empresa de servicio de alto conocimiento. O sea, internalizar estos recursos de capacidad, hay mucho riesgo. Y no es fácil para todas las manufactureras. Habitualmente es fuera. Entonces, la presencia de empresas KIBS, empresas de servicios en el mismo territorio, donde la proximidad, lo que hemos observado, sigue siendo muy importante, especialmente cuando hay un proceso de co-creación, que los servicios están inyectados dentro del proceso de producción de las manufactureras, es clave. Especialmente cuando hablamos de pymes, pequeñas empresas o nuevas empresas, nuevos emprendedores que no tienen los recursos, las capacidades de internalizar los servicios de alto conocimiento que son necesarios para competir hoy en día en la economía del conocimiento. Entonces, finalmente, lo que
hablamos es que hay un proceso, lo que es necesario es un proceso de servitización territorial donde hay la presencia de empresas KIM, servicios, una cadena de valor híbrida en un territorio donde los productores y los proveedores de servicios están juntos en el mismo territorio y están capaces de colaborar juntos para facilitar el proceso de servitización. ¿Vale? Los KIBs lo que hacen es que inyectan el conocimiento a los productores, pero también son transmisores, ayuda a la transmisión de conocimiento dentro de un territorio. Muchas veces, aquellas KIBs, aquellas empresas de servicios, no solo tienen un cliente, pero tienen varios clientes en el mismo territorio. Entonces, son claves para vincular y transmitir los conocimientos de una empresa al otro. ¿Vale? Sí, entonces, esto es principalmente el proceso que hemos llamado servitización territorial o el desarrollo de un sistema de innovación de productos y servicios a nivel local. ¿Bien? Entonces, dar un ejemplo. Tomamos la comarca de Urgel. ¿No? La comarca de Urgel, erigido esta simplemente porque Lourdes y yo hicimos varios años atrás un análisis del emprendimiento en la comarca de Urgel. Entonces, con este conocimiento, pudimos observar, pues mira, hay muchos productos porcinos en esta zona. Esto ha traído hace varios años atrás, pues, una empresa, bueno, como Rutecna. Al principio, la empresa Rutecna solo hacía manchadores de plásticos. Hace 25 años ha evolucionado muchísimo aquella empresa desde entonces. Ahora, pues, es una de las principales empresas a nivel mundial que es suministradores de productos para el sector porcino. Dentro de sus últimos productos, últimas tecnologías, son tecnologías digitales para ayudar al control de los purinas, que es clave. Pues entonces, aquella empresa como Rutecna, para desarrollar estas capacidades tecnológicas, que no los tenía al principio, ha tenido que desarrollar sus capacidades, han sido muy dependientes de proveedores de servicios de alto conocimiento, de KIBs. Algunos estaban presentes localmente, pero al principio más bien estaban fuera de la comarca de Urgel. Pero hoy en día, empresas como Rutecna, y que hay varios imitadores o similares a Rutecna, ahora más pequeño, en la comarca de Urgel, ha hecho que atraer empresas KIBs en la comarca de Urgel. ¿Vale? Esto es importante, porque entonces estos servicios digital, todos estos servicios de autoconocimiento, también beneficia pues, otras industrias de la comarca. Torones, pues, en el sistema de producción, el sistema de venta, etcétera, etcétera, que puede ser muy clave, pues, si aquel sector funciona bien, pues, también, entonces, pues, los almendros dentro de la comarca también tienen más demanda, funciona bien, esto pone más presión por otros servicios de alto conocimiento, eso simplemente es una foto de los drones, no sé si en el Urgel realmente ahora estamos en niveles ficticios, pero es la demanda de uno estimula la demanda de otro. Con estos drones hoy en día se puede hacer lo que se llama la agricultura de precisión, que hace que no hay que utilizar tantos productos químicos, se puede intervenir de forma muy cirúrgica, pues finalmente esto beneficia otras industrias. Tengo problemas con el clic. Hay otros sectores o ramas dentro de la misma comarca, menos pesticidas, menos purinas, porque tenemos una empresa que también gestiona esto, pues hace que quizás, las abejas funcionan mejor, un miel del territorio, eso es miel de Urgel de almendro, y finalmente, pues todo esto también puede estimular otros sectores como el turismo, ¿no? Cuando hablamos de Urgel, no necesariamente el turismo rural es lo primero que nos viene a la mente, pero pues si hay menos controles de los purinas, si el paisaje sigue, bueno, todo esto finalmente, lo que estamos hablando con la servitización territorial,
real es no la especialización en un sector específico, pero más bien es la diversificación territorial, pensar en toda la cadena de valor, un sistema híbrido en servicios y productores que finalmente encaje bien juntos. ¿Bien? Y esto realmente es el servicio territorial, donde, contrariamente a lo que muchos planteamientos a nivel de policy makers, políticos y también a nivel académico, se va todavía siendo, no, hay que especializarnos en un sector. ¿Vale? O hay que intentar estimular una aglomeración a nivel empresarial. Pues realmente lo que hemos observado es que esto realmente no es verdad. Es muchísimo más importante la complementariedad entre las diferentes empresas presentes en el mismo territorio que una concentración básica. ¿Vale? A nivel teórico, esto se asimila mucho a lo que llamamos la teoría de organizational fit, el encaje organizacional. ¿Vale? No voy a pasar demasiado tiempo en lo que es el planteamiento teórico, pero eso ha surgido de una edición especial que hemos hecho con la Asociación Internacional de Estudios Regionales. Yo era editor invitado por aquella publicación especial, donde investigadores de todo el mundo, servitización territorial es nuevo, pero hace mucho que diferentes investigadores, geógrafos, etcétera, tocan este fenómeno, pero no sabían realmente cómo llamarlo. Entonces, lo que hemos hecho es reunir a todos los académicos juntos, intentar hablar la misma idioma, poner toda la misma información en la mesa, y lo que hemos sacado es un planteamiento teórico que ya existía bastante, donde, sí, los diferentes empresas dentro de la cadena de valor que son presentes en el mismo territorio, aunque hay servicios y productos, si no encajen bien, pues no van a poder colaborar. Y lo que va a hacer, pues aquella empresa de servicios de alto conocimiento, aunque la estimulamos con políticas y ventajas fiscales de instalarse en el territorio, si no encaje bien con los productores locales, pues va a ir a buscarse clientes fuera del territorio. ¿Vale? Y lo mismo, los manufactureras o los productores, si no encuentran servicios locales que encuentran, también estarán obligados o a producir su propio o a buscar en otras zonas. Lo que es importante es más bien un encaje, Pero si este encaje es demasiado cerrado, demasiado fuerte, lo que en inglés llamamos tight fit, pues es muy bien, es positivo. El problema es que siempre es la misma información que circula. No hay nueva información, no hay fricción. Lo que para realmente tener un fenómeno de servitización territorial, el crecimiento, el renacimiento de la industria territorial, lo que hace falta es lo que llamamos un encaje a valor añadido, es cuando pues, hay un desencaje ligero, incremental, entre los diferentes participantes de la cadena de valor local, las empresas de servicio, y así nuevos conocimientos, las empresas de servicios tendrán que compartir sus conocimientos con las manufactureras para subirlo al mismo nivel. Y adelante, adelante, adelante. Así es la dinámica o el ciclo virtuoso que se provoca que un territorio que puede haber sido más o menos en declive industrial puede volver a recuperarse. ¿Vale? Pero también dentro de esto hemos observado que aquel fenómeno a lo largo puede hacer que hay unas partes que acelera o desarrolla más rápidamente que otros, entonces volvemos a una situación de desencaje. Entonces, el papel, digamos, de las instituciones públicas, de la administración, es más bien asegurarnos que hay siempre un buen dinamismo, un buen espíritu emprendedora dentro de del territorio para que las necesidades, el buen encaje entre los manufactureros y servicios sea constante en el territorio.
¿vale? Entonces, pues, fenómenos estos aparecen mucho a territorios como, ¿no? Tenemos aquí Adrinoc, que si leemos un poco su filosofía, no habla de servitización territorial, pero habla mucho de especialización inteligente, que es un fenómeno ahora que la Unión Europea está promoviendo mucho, que tiene mucho que ver, es en lugar de intentar decir que somos el territorio por, digamos, la automación eléctrica. Pues no, es más bien intentar ver cómo todo encaja junto, y no solo en industrial, pero también con la agrícola, con la cultura, con, y finalmente que sea un contexto, una configuración que funciona bien. Ahora, aquellas teorías que os he hablado antes, lo que nos falta, porque todo esto es bastante joven a nivel académico, es hacer un estudio de terreno. Entonces, el grupo europeo que os he hablado antes, estamos a poco buscando un territorio, preferiblemente aquí en Cataluña, para poder hacer un estudio en profundidad en el terreno, poco por eso que pongo lo de Adrinoc aquí, Ripollès, Garrotxa, o hasta si vamos más hacia una zona como el Priorat, que es bastante cerrado, o sea, para realmente ver las interacciones entre los proveedores de servicios, los manufactureros o los productores, y a ver cómo esto ayuda la servitización y la competitividad del terreno. ¿Vale? Todo esto, pues, finalmente, para resumir un poco la primera transparencia que os he puesto antes, el concepto, el proceso de servitización territorial, bueno, puede parecer, bueno, muy académico todo eso, pero simplemente es algo que hemos observado, que es un fenómeno del siglo XXI, donde territorios que antiguamente eran muy productivos han conseguido ganar competitividad y renacer, digamos, económicamente gracias a la presencia de servicios dentro del territorio, ¿vale? Y finalmente, pues, todo esto, si hay académicos en la sala, vamos a tener una nueva edición especial para ver un poco más a nivel de las políticas cómo se puede fomentar la servitización territorial en el Journal of Regional Research o Investigaciones Regionales, que yo seré el editor. Hay mucho tiempo, entonces si tenéis casos, ejemplos, investigación que se parece o cosas que puede contribuir, pues todo esto es bastante nuevo a nivel académico. Os invito a comunicar conmigo a mi email o directamente a través de la revista. ¿Bien? Y con esto, pues espero que os he aportado una nueva poco perspectiva de lo que es Masía y Territori para el futuro. Bien, muchas gracias. Muchísimas gracias.